Ha passat de ser un centre privat i participant només puntualment en la vida col·lectiva a ser un centre d'activitat d'aquesta vida col·lectiva. Jo crec que avui dia aquesta casa és un centre d'irradiació de les preocupacions i els problemes del país i oferim no tan sols aquesta activitat cultural, sinó els espais necessaris per desenvolupar-la, com per exemple aquesta sala que ara estem desenvolupant aquesta sessió, que és una sala que és una restauració completa, que l'hem modernitzada seguint sempre aquests criteris que a nosaltres ens semblen fonamentals a l'Ateneu. Modernitzar, però mantenir ben clara la tradició.